Versió original d'Annie Cartoons. Testicles de drac Z. En anteriors episodis de Bola de Drac Z, en Vegeta n'està fins als collons. Això vol dir que el detectiu Conan i la Baccarat s'hauran de quedar d'hòsties amb ell. Ui, no, ara sí que hem begut oli, Son Gohan. Què és un esperit? Però aquest, ja tornes a fer el cafre amb el jovent en comptes d'estar treballant? Sí. T'estimo, bragueta, però amb aquest comportament t'hauré de fumar una sorra. Collons! No t'escaparàs encara que donguis la volta al món. Prepara't per morir amb l'atac de la gometa. I ara que estàs a punt de morir aquí a terra, et donaré una pallissa que et quedaràs a les calç. Veritable superguerrer, sempre cara d'un supermerder. Té prou raó, el Vegeta. Has tornat, papa. Fora, merda seca. Ai, Cony. Qui ets tu, si es pot saber? Em dic Cagarrots. Un superguerrer de l'Esprai. El guerrer de l'esprai és una llegenda per espantar nens petits. Això ja ho veurem, congelador. Soc més fort que una formiga. Si la formiga fos així de gran. Oh, així. Això deu ser un guió de França. Cagarrots. Quan jo només era un nen petit. Ell em va convidar al seu aniversari. Tots dos desgraciats, frisbee! Es va quedar sense calçotat. Que carme forcadell. Ensenya-li el que és un veritable supermerder. Me'n moro. Congelat. Què ets en versió original? Gràcies al Goku ens hem salvat. Per un moment m'havia espantat i pensava que tots acabaria... coneixent el Michael Poder Jackson. del guió! Jo seré el primer. 19 capítols més tard. Hello. Què és això, dur? I t'has pintat els cabells? Sí. Només queden 15 capítols abans que el planeta exploti i tu moriràs aquí. Vostè per què em llegeixo el manga? Però com que fan molta pena, et donaré avantatge. Ataca'm, que no miraré. I això no és meu. La llegenda és certa. Has quedat Un veritable supermerder i m'has matat. Ens has tornat a salvar. Ho has fet un altre cop, Goku. Visca! Pel poder del Kaito, transformació! S'ha acabat! No oblideu donar suport al creador original i a la seva paròdia. És molt bella, no ho oblideu. Doneu like si voleu més doblatges com aquest. Us llegeixo els comentaris. Adéu!